partint cap a una festa molt especial, la del 20è aniversari del Palma Futsal. El club mallorquí ha organitzat un sopar per celebrar aquestes dues dècades de vida. Entre els convidats, els màxims representants polítics, socials i esportius de les illes, a més d'una àmplia presència de figures destacades del futbol sala espanyol i mundial. Una nit d'estrelles per culminar un inici de temporada espectacular. Palma va líder de primera divisió i aspira enguany a aixecar el primer títol de la seva història. 20 anys passen moltes coses, però bé, jo me quedo en lo positiu, sobretot aquest darrer d'abans, jo crec que és una trajectòria molt important, no? Perquè duim 9 anys seguits en primera divisió. Cada vez escalar cuesta más, ¿no? Porque el margen que tenemos de mejorar es menor, ¿no? Pero bueno, al final creo que todos los que manejan el barco del Palma Futsal son gente muy ambiciosa, que tiene un proyecto bastante ilusionante y entre todos pues intentamos remar la misma dirección. Es un día importante para uno de los clubes que más éxito tiene España, que mejor están haciendo las cosas y bueno, era nuestra obligación el acompañarlos en estos momentos y además disfrutar de tantísimos amigos que tenemos aquí, ¿no?